Bé, el crowdfunding, doncs, recentment en anglès vol dir això, finançament col·lectiu. Nosaltres, com que ho apliquem a coses culturals i creatives, hem començat a dir-li micromecenatge, però bé, es pot entendre de les dues maneres, o sigui, finançament col·lectiu només vol dir això, no? Que la gent pot presentar un projecte i es finança no a través d'un crèdit o d'una subvenció, sinó que a través de petites aportacions, o no tan petites, perquè poden ser de diferents nivells, de diferents graus, i en el nostre cas és a canvi d'alguna cosa, és a dir, finançar un projecte creatiu a canvi de coses que et dona relacionades amb el propi projecte. Doncs Overcami és una plataforma de crowdfunding creatiu i els projectes que hi tenim són de tota mena creatius culturals, és a dir, de música, de teatre, d'audiovisuals, hi ha coses de festes populars, hi ha coses més associatives, però bàsicament és creatiu i cultural. Bueno, no sé, és que n'hi ha molts, és que és això, portem com un any i mig aproximadament i no sé, a vegades han finançat 350 projectes ja fins ara, o sigui que és una mica difícil d'escollir-ne algú, però bueno, n'hi ha hagut de molt al començament, com el de Jero Romero de música, per exemple, que va tenir molt èxit, més de 700 persones, i era molt al començament, el qual ens va fer molta il·lusió. O un que hi ha hagut ara darrerament, que era els treballadors de Público, que volen intentar comprar la capçalera de Público i fer una cosa que es diu Más Público, doncs és el projecte que fins ara ha aconseguit més diners, han aconseguit més de 30.000 euros en els 40 dies que han estat a Overcami.